Avui, 25 de novembre, és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere o la Violència Exercida contra la Dona. Té com a objectiu aquesta data denunciar aquesta mena de situacions, però també reivindicar polítiques concretes que puguin revertir aquesta situació. Aquests dies, al Centre Cívic de Pontmajor, podeu visitar l'exposició Lliures i sense por. Aquesta mostra ens convida a reflexionar sobre què són les violències sexuals, com identificar-les, quines són les causes i què es pot fer davant situacions de violència. Assetjaments sexuals, abusos i agressions no només són una vulneració de drets humans, sinó també contra la llibertat sexual de les dones. Sovint, el fet de que aquestes violències siguin molt quotidianes ens fa que ens costi la seva identificació. Però són moltes les dones que s'han trobat en situacions d'aquest tipus i, de fet, en el nostre entorn europeu, una de cada quatre dones s'ha trobat alguna mena de situació d'assetjament o de violència sexual. I això és una dada que ens hauria de fer reflexionar. Massa sovint ens trobem amb notícies de dones assassinades i de violacions, també violacions grupals contra dones. Són notícies que ens remouen i que clamen solucions davant d'aquesta situació. A Espanya, aquest any, hi ha hagut 37 dones assassinades, i això sense comptar fills, filles, familiars, que si ho computéssim en global parlaríem de 69 persones assassinades. Per tant, és urgent que homes i dones ens instem a revertir aquesta situació amb polítiques concretes, també amb comportaments socials, de manera que puguem revertir i donar solució a aquesta xacra que tenim com a societat.